Ja ho sap tothom que és Sant Jordi aquest dissabte i és la festa gran del poble on es troben les llibreries més enigmàtiques i més boniques, podríem dir gairebé, de la Costa Brava i fins i tot m'atreviria a dir de Catalunya. Estem parlant de Calonja, allà hi ha un compendi de llibreries meravelloses i que sortiran al carrer aquest dissabte. Cada una de les llibreries tindrà els seus llibres exposats de temàtiques diferents i també hi haurà diversos autors. Nosaltres estarem a la parada de la llibreria La Cucullona i estarà amb nosaltres una autora molt i molt interessant, no només per al llibre, sinó per totes les seves facetes. Estarà amb nosaltres, com veieu ja en pantalla, la Sílvia Miravet. Sílvia, bon dia. Hola, bona tarda. Què hi ha? Tenim moltes ganes de veure't el dissabte i tenim moltes ganes que s'apropin també totes les persones que vulguin un llibre teu signat o que vulguin parlar amb tu, fer-se una foto o que els expliquis alguna coseta. Ens presentaràs un llibre, el llibre es diu Dulce, Salud y Emociones i no és fàcil arribar a aquesta conclusió de reunir totes aquestes coses i fer una meravella com has fet tu, perquè per poder fer aquest llibre i poder explicar les coses tan ben explicades i posar-hi tantes receptes, tu has estudiat medicina xinesa, cuina, Hoffman, cuina amb la Montse Bradford, cuina terapèutica i moltíssimes coses. Com vas arribar a la conclusió que ens agrada molt menjar i que ens agrada menjar dolços i que teníem que trobar la manera de menjar-los sense que ens faci mal? Hola, mira, el tema és bastant entreversat, perquè tu avui em coneixes així, però jo estava molt més grassa. Tenia un sobrepès important. T'estic parlant d'uns 20 i pico quilos més. Val? I després de fer naturopatia i medicina xinesa vaig entendre el per què. Quan entens el per què pots anar a la causa i quan veus de forma claríssima que la causa no és tant en el món físic, o sigui, no és tant el que ingereixes, però sí en el món emocional i el món mental, que té moltíssim a veure en tot el teu metabolisme i moltes vegades no ens parem a pensar ni a mirar aquestes coses, llavors pots entendre que encara que tu mengis, o sigui, al món emocional tu tens unes necessitats de nutrir-se, però no tenen res a veure amb les necessitats físiques de menjar per la boca. Llavors, aquí hi ha una relació claríssima i és on vas a parar després d'atendre, sobretot, a tot el que és Ayurveda, medicina xinesa. Tenen molt a veure. Però això és molt desconegut per la gent, perquè sempre, inclús per als professionals de la medicina, no? Perquè anem al metge perquè tenim problema de sobrepès i el primer que fan és treure el menjar. No tenim cap satisfacció amb el menjar que ens diuen que hem de menjar. Fins i tot a vegades no ens senta ni bé. Per què no es busca això que tu busques? Perdona, és que el tema va molt més enllà, perquè normalment el que fan metges, nutricionistes i la gent en general és a dir, escolta'm, això engreixa, això no ho menjo. Però no es tracta tal de suprimir, sinó de substituir. I aquí és on arrela absolutament tot. Perquè si nosaltres aprenem a substituir dolços, per exemple, que només aporten calories buides per dolços que realment nutreixen tant en el món físic com a nivell mental i a nivell emocional, és que no té res a veure. Les calories no són les mateixes, l'aport energètic no és el mateix, la forma de cremar-ho no és la mateixa i tot això ajuda molt. Tu
pots riure, però saps És què que passa? m'encanta com m'estàs dient, m'encanta. És que ho vaig patir, és que ho vaig patir. Jo vaig patir un síndrome d'abstinència total i absolut. O sigui, pensa que a mi, d'un dia a un altre, em van dir, mira, substitueix tot el que són dolços, que jo em menjava cada dia i força, per pastanaga, remolatxa, Que dur. carbassa, i dic, però a veure, vols dir que això funcionarà? I diu, mira, has de posar-te un límit de dies. Prova durant 10 dies, en 10 dies la teva sang ja es renova. Llavors, prova, a veure què passa en 10 dies. Diu, en 10 dies no mengis cap làctic, no mengis cap dolç i mira a veure què passa. I va ser impressionant. Impressionant la reacció física que va causar en el meu cos. Jo vaig estar molts dies plorant sense cap mena de raó, perquè dius, però a veure, però quina tonteria estic fent? Doncs mira, em va donar per aquí. Llavors, et dones compte que realment estava cridant, ja no sabia com, el cos, de dir prou. I el primer dia, perquè després de 10 dies, em diuen menja el que més et vingui de gust. Tot el que tu has anhelat, però després de 10 dies ja no ho anheles, ja simplement veus que et trobes molt millor i que has après a substituir una cosa per altra i et nutreix igual o molt millor, com si diguéssim, però a pesar de tot dius, bueno, ja que m'han dit després de 10 dies, prova-ho, doncs ho vaig provar. Bueno, el dia següent estava amb un ull així, tot inflamat, amb un llavi, amb un herpes. Dic, mare meva santíssima, així. Això no torna a funcionar, ja no pots tirar enrere. I em va cridar molt l'atenció la reacció que vaig tenir a nivell físic del meu cos. I per això, quan vaig fer naturopatia holística i també després medicina xinesa i vaig aprendre tota la relació que hi ha entre totes les emocions i els òrgans vitals interns nostres, dic, ostres, això crec que pot ajudar a molta gent a pensar-hi d'una altra forma, simplement. Que bo. I ara, doncs, dissabte ens presentes un llibre, el signaràs aquí desitgis regalar-lo, i em sembla que, a més de ser un llibre de receptes, serà un llibre important per qui tingui aquest tipus de problema, perquè a vegades ens pensem que el sobrepès ve d'una malaltia o d'un menjar, i aquests trucs que tu ens pots donar, o aquests trucs fins i tot de les receptes que trobem en el llibre, ens poden ajudar a fer aquest canvi que tu vas fer en el seu moment. Són receptes dolces, però com diu el llibre, dulces, salud i emociones. Què trobem dins d'aquest llibre? Bueno, el llibre consta de dues parts. Val? O sigui, la primera part és com si fos la meva tesi de naturopatia holística, justament, i la segona part és una part més comercial en la qual es desenvolupen tota una sèrie de 58 receptes, concretament. I en aquestes receptes s'utilitza el que és el sabor dolç, com si diguéssim, però és un sabor dolç que és el gust dolcet que no de calories buides, o sí, però que no fan malbé tot el que és el metabolisme intern del cos. O sigui, utilitzen edulcorants, però no edulcorants sintètics, sinó edulcorants naturals. És a dir, que ens faran menys mal o gens de mal, perquè tot això serà molt més natural. Gens de mal. Per tant, això ho podem menjar, ens ho podem receptar, no? Fins i tot són productes, o sigui, per exemple, una estèvia
o un xilitol, són coses que fins i tot ho poden consumir el que són diabètics. Vale? Del que es tracta, sobretot en el cos físic, és no fer pics glucèmics. Si tu menges d'una forma constant, d'energia constant, em refereixo a tot el que és integral, cereals integrals i dolços de la terra, amb verdures, hortalisses, tot això, què passa? Doncs la teva energia és estable. No fas pics glucèmics que poden venir, per exemple, d'un subidon d'aquests que t'agafes i menges molt dolç, perquè tal com puja et baixarà l'energia. I això és el que fa justament que es quedi absolutament fatigat el que és el pàncreas. Llavors, tota aquesta energia, tot aquest gast energètic que tu estàs empleant en pujar i baixar el teu índex glucèmic, tota aquesta energia te l'estalvies i pots reparar cèl·lules mentre estàs dormint o pots fer altres processos metabòlics que normalment, si estàs prenent aquesta energia per altres coses, per la digestió simplement és una pena. Doncs és fantàstic que ja tenim ganes de veure't dissabte a l'estand, a la paradeta de la llibreria La Cocollona a Calonge, que ens presentis aquest llibre, que ens parlis d'aquesta salut dolça i meravellosa, d'aquesta relació amb les emocions, i esperem que la gent també estigui molt interessada en adquirir aquest llibre i aquests coneixements que són importantíssims. Avui dia tothom vigila molt, deixen de menjar car, deixen de fer coses, però potser no han trobat encara aquest bon resultat a l'hora de fer dolços o de tenir unes molt bones receptes. Dulce, Salut i Emociones, amb la consellera de Salut, Sílvia Miravet, a la llibreria La Cocollona, els dissabte a Calonge. Moltíssimes gràcies, Sílvia, per haver participat d'aquesta petita entrevista, perquè així et donem a conèixer a tots els lectors i que sàpiguen que et poden trobar aquest dissabte i que esperem que ens acompanyi el sol i sobretot ens acompanyarà l'alegria, les ganes de fer coses i de compartir amb tothom que s'apropi a l'estand de La Cocollona. Moltes gràcies i serà fins dissabte. Moltes gràcies a vosaltres. Fins dissabte, doncs.